Elsa, ja ve, és aquí, punto No heu sentit mai que teniu un talent especial per triar la cua més llarga i lenta del supermercat? Que la caixera, la gent de davant i tot l'univers conspiren contra vosaltres per fer-vos perdre un temps preciós? Que mentre les altres files avancen a la velocitat de la llum, seguiu atrapats en una cua eterna? Tranquils. Encara que sembli producte de l'atzar, hi ha una explicació lògica per a aquest fenomen. Benvinguts a Grans Teories. Avui, la cua del supermercat. I per tractar aquest tema, res millor que un expert de l'estratègia, un mestre del camuflatge. Donem un fort aplaudiment al professor José Veli! Professor. El professor Bèl·lic ha estudiat el fenomen de la cua del supermercat durant anys. És l'únic home capaç de triar sempre la cua més veloç. Això mateix! Fascinant. De cara amb les observacions realitzades en el camp de l'espera per torns, després d'anys de recopilació de dades i anàlisi exhaustiva, he conclòs que el problema es redueix a una estratègia de lluita definida i un hàbil maneig de les variables. Li explicaré de forma pràctica. El terreny! 1, 2, escamat! Ferms! Al supermercat, com a la guerra, escollir la cua més veloç és qüestió de vida o mort. No hi ha lloc per covards i per dubtes. Esteu disposats a tot per la causa? Sí, professor! Llavors a les trinxeres! El terreny està aparentment desocupat. L'objectiu està fixat. La nostra estratègia serà l'atac frontal. Escamat, preparat per l'embestida! Atac! Avançada! Avançada! Oh! Objectiu interceptat! Avorteu missió! Avorteu missió! Hem perdut una batalla, però no la guerra. Hi ha hagut baixes, però ens sobreposarem per aconseguir la victòria. Som-hi amb el pla B! Codi carro clonat. Atacarem l'objectiu a la vegada des de diferents fronts. Tots en posició! Carro clonat en marxa! A l'atac! Tenim una baixa! Carro 2 a l'atac! Segona baixa! Carro 2 eliminat! Endavant, carro 3! És la nostra única esperança! Sí, senyor! Ho hem aconseguit, els meus valents. Estic orgullós de vosaltres. I ara em retiro. El sopar espera per ser preparat.